Això era un sueño que era rellotger. Arreglava rellotges i també arreglava juguetes. I aquest senyor tenia rellotges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb la que. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment. I és l'equació, la variable que venia a ser del temps. Això era un senyor que era rellotger. Destrossava rellotges amb un martell. Arreglava juguetes i aquest senyor tenia taronges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb la que. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment. I és l'equació, la variable que venia a ser del temps. Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment. I és l'equació,